Espera't. Josep, què posa aquí? Què diu aquí? Molt bé. I el teu nom, oi que té lletres? Sí. Que tenen un nom i tenen una veueta, oi que sí? Sí. Molt bé. A veure com resseguim les lletres del teu nom. La J, la O, que és en redona perquè sona com una U, eh? La S, que és la reina de què? Del silenci. La E i la F. Molt, però que molt. Bé,